viscut la por. Ara ho volem tot, ja no creiem en els seus jocs. No volem que amb l'excusa de la crisi es retalli en ajudes socials. Tampoc volem que ens imposin la reforma laboral ni el pensionazo. Contra la privatització dels serveis públics. Per una banca nacionalitzada als interessos de la població, deixant fora tot tipus d'especulació. Si com a societat aprenem a no confiar el nostre futur a una abstracta rendibilitat econòmica que mai s'aplica al benefici de la majoria, podrem eliminar els abusos i mancances que tots patim. Ens podem autogestionar. Per tot això, estic indignat. Jo puc canviar-ho. Sé que junts podrem. Surt amb nosaltres. És el teu dret.